Aquest matí al Port de Mataró s'han reunit tots els candidats a l'alcaldia de Mataró per fer una foto conjunta. Per primera vegada les 10 candidatures davant càmera. Enmig d'un ambient distès, els candidats han fet l'exercici de resumir les seves propostes. A cinc dies dels comicis, els alcaldables a l'Ajuntament de Mataró han fet la fotografia de grup tot i després tornar a la lluita individual per guanyar el màxim de vots dels mataronins en els tres dies que resten de campanya. Tot i mostrar-se serents, els nervis s'han vist entre alguns dels candidats. Amb aquesta visió de conjunt, els mataronins tenen la paraula aquest diumenge, 26 de maig de 2019.